Yeah. Hola a tots, ens retrobem en un nou vídeo en aquesta ocasió per parlar-vos de la nova proposta del Dr. Panda, un joc on els més petits podran jugar a conduir un autobús per una ciutat plena d'obstacles. Ens posem en marxa i el primer que fem és recollir el primer passatger. Amb la palanca de la dreta accioneu la velocitat i aneu dirigint l'autobús per la carretera. L'objectiu del joc és aprendre les normes de circulació viària, a banda dels diferents minijocs que anireu trobant i que aporten un punt de diversió al joc. Ja veiem allà al fons la primera estació, on haurem de Yeah. aturar-nos per netejar el nostre autobús. Passem pel túnel de rentat, primer el sabó, després es rendim bé amb aigua, passem els raspalls, i per últim, i molt important, reciclem. Bye-bye. Proseguim el nostre camí. Ja veureu que el joc és infinit, no mai acabareu de transportar passatgers d'un lloc a l'altre, podreu jugar als minijocs tantes vegades com vulgueu i, en fi, que teniu diversió per estona. Ara trobarem un pas de zebra, haurem d'aturar l'autobús per deixar que l'ós passi tranquil·lament. Bye-bye. Yeah. I ara entrem en un dels altres minijocs que trobareu. En aquest cas es tracta d'omplir de gasolina al dipòsit de l'autobús, apretant el botó verd de la part dreta de la pantalla. Bye-bye. Bé, una mica això seria el joc. Trobareu més sorpreses si aneu jugant, així que us les deixem perquè les descobriu vosaltres i ens veiem en un proper vídeo.